Hòstia, els amics de la CUP. O sigui que la desobediència era això, i no menjar-se 100 calçots sense posar-se pitet. Quanta dignitat. Ara, els que segur que no ho han vist són els espanyols, perquè des que han començat a declarar els presos, les televisions espanyoles fan esforços titànics per no parlar del judici. Ja veureu, fem una prova. Hablamos ahora del juicio que está en boca de todos. Ah, calla. Hablo naturalmente de las muelas del juicio. Ja deia jo. A veure què diu l'Anna Rosa. Atención exclusiva. Hoy vamos a conocer la sentencia del tribunal. La sentencia del tribunal del libro Guinness que reconoce a este hombre como el más rápido en cortarse las uñas de los pies con una motosierra. No hi ha manera. Segur que en Ferrera sí que en parla. El juicio del procés más al rojo vivo que nunca. Y como esto es periodismo, os lo contamos con total imparcialidad y pluralidad, dando voz solo a políticos catalanes. Por eso hoy nos acompañan Albert Rivera, Juan Carlos Girauta, ¿cómo estamos? Dolors Montserrat y Josep Borrell. Ja ho veieu. El tractament del judici a les teles espanyoles és com quan tens una fulla d'enciam enganxada a les dents. Tothom sap que hi és, però fas tot el possible per no fixar-t'hi.